Va, ves per això. Bueno, ara començarem a entendre que és fuga de quan jo era petit. Jo tenia 8 anys. I pescàvem les barques molt petites, i el motor molt petit. Hi havia molta miseta a Cala Ratllà, en aquestes torces. I llavors, les bugues hi venien per terra. Duem els peix aquest any, 9 vegades per hora. I si no, tornàvem a darrere les mans amb un fill de llenya a torrar amb bugues. Per esperar menjar. Mon pare em deia, ara porto una lleura, i me n'anava a lleure.
e llavors un camp que acaba i va quan que va a pescar calamans i pescava un cop de nens a rama, no molt d'hora, era qüestió de remar. I se'n van fer de còpies. I ara ho diré amb mal de criança, el que feia, i m'ho anava molt bé, perdona el mot de la que vaig a dir. Me'n conquistava en Cervant perquè no me'n facin mal, no me'n facin mal. Això ho faré. Moltes gràcies de haver vingut aquí a veure'm i que ho vagi bé, molta salut i la Virgen del Carme que